La consellera d'Hisenda, Catalina Cladera, ha revelat que hi ha hagut reunions durant el mes d'agost amb la ministra d'Hisenda, Maria Jesús Montero, en què s'ha avançat en la negociació del règim especial de les Balears. El Cercle d'Economia, que dona suport a les reivindicacions de l'executiu, considera urgent aconseguir aquest acord que s'està negociant des de fa 2 anys. Aquest mes d'agost hi ha hagut reunions, però evidentment enteneu que forma part d'aquesta feina de negociació que nosaltres hi posem tota l'energia perquè arribi a bon port, perquè mantenim aquesta posició, aquesta reivindicació de que han de tenir un règim especial per seguir Balears. El tema de rei per nosaltres és fonamental. De fet, han fet la reunió dia 21 d'agost, no per casualitat, pot, després, sinó perquè veiem que els temps avança i hem de començar a fer feina plegats en quant antes. La consellera Cladera dona per fet que la reunió del Consell de Política Fiscal i Financera de demà, que es farà de manera telemàtica, tornarà a aprovar la flexibilització del límit de dèficit de les comunitats autònomes per al 2018 i 2019. El Congrés va votar en contra d'aquesta mesura i ara s'ha de tornar a tramitar. La presidenta del Govern, Francina Armengol, i la consellera Cladera han rebut la nova junta directiva del Cercle d'Economia de Mallorca, amb la qual han abordat, a més del nou REIP, la millora del sistema de finançament i la sostenibilitat del sector turístic.